No m'agrada fer una passa més allà i no m'agrada un altre tipus d'activitat que se pot donar a dins Classroom. Votam en el tema de català i anam fins a la lectura número 2, 5 pèsols d'una tabella. Quan fem clic a damunt l'enunciat, se mos desplega les instruccions d'aquesta tasca i veiem que té assignats dos documents. Un primer document, que seria la lectura comprensiva, i un segon document assignat directament en son nom i llinatges del nostre fill o de la nostra filla. Pitjam mostra la tasca i una vegada que entrem a de dins, veiem el document i el segon document en les preguntes. Ja els tenc oberts. En primer lloc seria aquest. Una vegada feta la lectura, procediríem a contestar les preguntes. A dins cada un dels espais habilitats, respondríem a les preguntes sobre la lectura. Ens hem de fixar que aquí dalt ens indiqui que s'han guardat tots els canvis i ja poden tancar amb tota tranquil·litat tant la lectura com les preguntes. Pitjaríem entrega i ja hauria finalitzat la tasca.